conselleries. La modificació del projecte de l'Hospital de Sant Espasa suposarà a prop de 2 milions d'euros anuals més que l'IBEsalut haurà de pagar fins l'any 2036. En total, 60 milions d'euros més del que estava pressupostat inicialment. Unes xifres que la Conselleria de Salut ha confirmat avui de matí i que han generat la protesta del Partit Popular. Creuen que aquesta quantitat respon a la voluntat de l'actual govern de compensar el fet d'haver construït l'hospital, tot i l'oposició mostrada l'anterior legislatura. Des de l'administració asseguren, però, que les negociacions amb la UTE encara estan obertes i insisteixen que l'ampliació de pressupost està justificada. Apunten que al projecte inicial li faltaven, entre d'altres coses, barreres exteriors, zones enjardinades i mesures mediambientals d'estalvi. A més, insisteixen que no complia amb un codi tècnic i d'edificació.